intercanvi de concerts a canvi d'aquells ens vinguin a ajudar a la barra i tal. I entre aquests i la gent de l'Arcada, doncs, potser són 8 o 9 o 10 persones a la barra. Sí, sí, portar música independent, bandes que estiguin a la onda aquesta i que es moguin bàsicament per la roca i a baix pressupost, que és el que podem cobrir. Bueno, bàsicament el que és molt més directe, el Fusionica és veure les bandes directament, poder parlar amb ella, estar normal, i a primavera és un festival del McDonald's, vull dir, no... Tot i que jo hi he anat i tal, i puc dir, però vull dir, no... És un ambient totalment diferent, és una altra sensació, bàsicament són sensacions. Això és una evolució que ens hem d'anar acoplant a l'evolució, nosaltres... Actualment ho fem sense guanyar ni un duro i tal, i no et diu que en el futur algun dia no fem alguna cosa per guanyar calés, però vull dir... No és l'essència, crec jo. Jo crec que si un dia volguem anar a guanyar calés, canviaríem molt el concepte del que és la Fusionica, no? Aquesta cançó era Pastor de Lleida de la Muntanya. Vam fer un Max Mix, però diu que le gustó mucho el que la hizo, eh? Ara tindríamos que hacer otra. És una versió de Nebur. Ara en farem una altra. És que el castellano no em va gaire bé. Som les bandes sempre bastant bé, perquè sempre els donem més del que a vegades ens demanen i tot. Intentem que se'n vagin sempre contentes del festival, no? Vull dir... Normalment ens donem barra lliure, vull dir, tot de coses, vull dir, que la gent se'n vagi contenta. Tot i que hem de pagar el caché que ens demanen i tot, però sempre el mirem que ens sortin amb els números, no? Vull dir, és complicat que quadrar els números, vull dir, sempre hem hagut de posar pasta de la barra i coses així. Vull dir, mai ens hem cenyit a la pasta que teníem concretament, i com que sempre ho fem amb bolos gratuïts, intentem fer-ho. Els únics anys que no han sigut gratuïts va ser quan ens van retirar la subvenció a l'Ajuntament un any, que els vam seguir independentment per lliure, fent concerts a la Sala Màgica, a Barcelona, a la CDCAR, a la Roca, que ara té punt, vull dir, a Sant Feliu de Codines, vull dir, anat fotent bolos a tot arreu, vull dir, som com itinerants una mica, no?
Thank you.